Bon dia, benvinguts de nou a un altre debat des del confinament, com ja veuen, des d'un confinament diferent. Això ja no és ma casa, com ha sigut tot aquest temps. Això és la redacció de VilaWeb, on des d'ahir hem tornat a treballar guardant totes les mesures que toquen pel que fa a la higiene, pel que fa al distanciament, etc etc. Però, en fi, tornem, sembla que anem tornant una mica a poc a la normalitat. Com ja vam dir, els debats des del confinament continuaran, perquè és un format que sembla que està interessant molta, molta gent i, per tant, anem a seguir fent-los. I avui estem molt contents, molt, molt, molt contents de tindre amb nosaltres a la secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira, des de Suïssa. Senyora Rovira, benvinguda i moltes gràcies per compartir aquesta estona. Moltes gràcies a vosaltres. És un gran plaer, primer per escoltar-la, per escoltar les seves opinions, però com sempre diem amb la gent que pateix la repressió, és un gran plaer poder-vos expressar directament la solidaritat, en el vostre cas per l'exili, en l'altre cas pels altres companys que estan a presó o per qualsevol dels molts represaliats que hi ha en aquests moments en el nostre país. Gràcies per tota la feina que heu fet al llarg d'aquests anys. Si m'ho permet, la primera pregunta la faré jo. Ja sap que això són preguntes dels subscriptors, però per introduir, per trencar una mica el gel, en el seu cas ha viscut aquesta etapa tan estranya, aquests mesos tan estranys des del confinament, des d'un país com Suïssa, on s'ha viscut d'una manera una mica especial. Si li sembla bé poder començar potser d'explicar-nos com ha viscut aquests dies o aquestes setmanes, aquests mesos en l'exili suís. Bé, aquests mesos han sigut una mica especials, no? Perquè, com dèiem, estàvem com en doble confinament. Per una banda, doncs, l'exili, no? Que de per si ja és un confinament de la realitat, no? Social, cultural, econòmica, el país, el territori que t'agradaria viure, i per l'altra, el confinament derivat necessari a causa de la pandèmia. No? El que passa que m'ha agradat viure-ho, evidentment ho hem viscut amb preocupació, com tothom, no? Amb molta preocupació. Ho hem viscut fent un aprenentatge de què era la pandèmia, què era el virus, no? I com anàvem entenent, no? Com funcionava una pandèmia d'aquestes característiques. No som una generació que n'hàgim viscut mai abans, per tant, hem hagut d'entendre-ho, d'aprendre-ho, no? I saber-ho també explicar, bueno, en aquest cas, als nostres infants i, en fi, adaptar-nos, no? Però m'ha agradat poder viure també des d'un altre país, no? I veure com es gestionava políticament i veure com s'entomava socialment a nivell de comunitat, no? I la veritat és que ha sigut un aprenentatge també, perquè a nivell polític no ha tingut res a veure amb el que jo anava fent, no? De seguiment del dia a dia que es vivia a Catalunya o malauradament a l'estat espanyol, perquè la crisi del coronavirus s'ha gestionat, centralitzada i intervinguda pel govern de l'estat, per tant ha sigut molt espanyol en aquest sentit. I també a nivell social, que també hi ha hagut moltes diferències, no? Aquí a Suïssa a mi m'agrada dir que el sistema polític ha funcionat com un rellotge suís, impecable, i que han aprofitat tots els ressorts dels principis de subsidiarietat, de la descentralització, han aprofitat, no, els actors polítics per gestionar això de forma conjunta, però empoderant els actors que estaven més propers a la ciutadania per donar millors respostes, no? I, evidentment, el govern federal sortia prèviament havent consensuat, empoderava els actors i hi havia una coordinació fantàstica, no? I al final tothom lluitava contra la mateixa amenaça, en definitiva. I després m'ha agradat també molt com s'ha entomat a nivell social. De fet, el govern aquí ha donat molta informació a la ciutadania de com funcionava el virus, de com funcionava la pandèmia, de què s'havia de fer també, no? Des de la ciutadania per lluitar contra aquesta amenaça, i els ciutadans realment han assumit la responsabilitat individual i han assumit una responsabilitat col·lectiva, comunitària, no? Per lluitar contra aquesta amenaça. I això també ha sigut un aprenentatge. Jo crec que ha sigut un aprenentatge que he intentat explicar gairebé tots els líders polítics catalans amb qui he pogut parlar durant aquests mesos de confinament. Crec que és clarament extrapolable. Crec que s'han de gestionar aquestes situacions de crisi clarament d'una altra manera, no? I no a la manera com ho ha fet el govern espanyol, generant por, generant una amenaça, no? Posant en risc encara més el dret a la vida,
i convertint l'estat espanyol en un estat policial realment, no? D'imposicions, decisions unilaterals i utilitzant fins i tot les forces de seguretat, no? Multes, sancions, etc. I la ciutadania ha viscut a por i crec que aquesta por encara hi és, no? I el que hem de fer és generar confiança una altra vegada i donar molta informació. Ara ja sabem com funciona el contagi, sabem com funciona la propagació, sabem què hem de fer nosaltres per lluitar contra aquest contagi, empoderar la ciutadania i assumir també una responsabilitat social, col·lectiva, comunitària. Penso que així és molt més fàcil el retorn a les activitats prèvies a nivell social, a nivell cultural. Entens què has de fer per no contagiar, entens què has de fer per contribuir i retornes a la teva activitat amb molta més confiança. Ben diferent en aquest sentit del que s'ha viscut, sobretot a l'estat espanyol, que val a dir que ha estat un cas molt particular i que s'estudiarà durant temps. Si li sembla, comencem amb les preguntes dels subscriptors de VilaWeb. N'hi ha bastants per començar sobre l'exili, sobre el paper dels exiliats. Vostè és veritat que té un perfil, diguem, més baix que l'exili de Brussel·les, o en general n'hi ha una pregunta que parla d'això. L'exili suís sembla en un perfil més baix, però per això també desperta més curiositat. Montserrat Canela, concretament, pregunta en què creu vostè que la situació actual d'exiliada política a Ginebra pot ajudar a arribar a avançar cap al país que volem i ajudar-nos a assolir la independència. El treball que estan fent des de l'exili de Ginebra, exactament en què pot ajudar en això? Bueno, conec la Montserrat Canela i n'hem parlat algunes vegades perquè ella coneix bé tot el que és la Ginebra Internacional, que es diu, més que no pas Suïssa. Hi ha una part que és la Ginebra Internacional, molt marcada, diguéssim, perquè Nacions Unides hi té una seu i així com Nacions Unides, diguéssim, aquí és seu de drets humans, hi ha totes unes agències especialitzades de Nacions Unides que també hi són. Això implica tota una sèrie d'organitzacions internacionals que venen a treballar en l'àmbit dels drets humans. Implica també que molts estats, la majoria de països que formen part del sistema de Nacions Unides i han plantat la seva missió permanent davant de Nacions Unides, doncs també per participar d'aquest lobby, d'aquest concert, no?, que significa Nacions Unides, sobretot per la protecció i la promoció dels drets humans en alguns àmbits sectorials. També hi ha altres organitzacions fora del marc de Nacions Unides, l'Organització Mundial del Comerç, per exemple, que és privada, però que reuneix, diguéssim, gairebé tots els estats del món. Tot això configura una Ginebra Internacional amb 40.000 persones treballant en l'àmbit internacional. I nosaltres aquí hi érem poc, teníem poca presència com a país, com a catalans, explicant, diguéssim, doncs, què és el que volem i què és el que ens passa. I ja hi hauríem d'haver estat segurament treballant amb molt més compromís, amb els reptes globals, amb els reptes internacionals, perquè Catalunya és solidària i perquè Catalunya vol contribuir en aquests reptes globals, no? Agenda 2030 de Nacions Unides, lluita contra la pobresa, etc. Però ara hi hem de ser més que mai, perquè ara nosaltres patim unes vulneracions de drets humans que precisament Nacions Unides, en alguns dels seus instruments de protecció general o especial, ja ha posat de manifest. No? Nosaltres hem tingut l'oportunitat de seguir en directe l'Universal Periodic Review, que és un examen periòdic que passa en tots els estats que formen part de Nacions Unides, doncs a la seu de Nacions Unides. Són examinats, diguéssim, per totes les ONGs acreditades o ONGs, associacions, entitats que hi volen participar, però també pels mateixos estats que fan aquesta funció, no? De valorar quin tractament fan els estats dels drets humans. Doncs resulta que l'any passat, entre l'any passat i aquest, i ara acabarà l'exercici, el proper mes, bueno, de fet, el mes de juny ha d'acabar aquest exercici de l'estat espanyol, ha tingut lloc l'OPR de l'estat espanyol. I clar, ho hem seguit i hem participat, hem intentat contribuir-hi, hem animat a molta societat civil catalana, però no només catalana, sinó també espanyola, i jo que sé, basca, gallega, etc., a que hi participessin. Hem intentat fer pedagogia, sobretot a Catalunya, de com funcionava el sistema de Nacions Unides i hem intentat ser-hi. Per mi és cabdal ser aquí. He trobat tot el sentit polític, diguéssim, que ha de tenir un exili en la meva situació. Al final, amb uns drets civils i polítics clarament vulnerats i, en definitiva, també uns drets humans, no? Per tant, m'hi sento còmoda, crec que té una utilitat política molt gran, que intento sempre compartir amb la resta d'actors, perquè no té sentit, no?, que la contemplem només des d'una posició individual. I, en fi, aquesta és la gran aportació que podem fer. No tenim molta visibilitat pública i aquesta també és una decisió conscient i presa conscientment.
perquè de moment veiem molts més rèdits de fer determinades gestions amb una certa discreció i la gent i els actors ens ho agraeixen, que no pas donar publicitat, diguéssim, de determinades doncs, accions que portem a terme. No? Es pot dir en aquest sentit que hi ha una complementarietat amb l'exili belga. Jordi Magné demana sobre la feina en general dels exiliats. No? Quina importància, quin recorregut té la feina que s'està fent des de tot l'exili, denunciant la repressió de l'Estat espanyol, denunciant aquesta forma tan estranya de comportar-se que té pel que fa als drets civils. És importantíssim, perquè els nivells de repressió política que ha aplicat l'Estat espanyol, la causa general contra l'independentisme, la persecució política que estan aplicant, diguéssim, per les nostres idees, pel fet d'haver convocat un referèndum, etc., això no s'entén. No s'entén a fora. Quan tu topes amb una mentalitat que ha crescut, que està format, diguéssim, en un espai, en un context polític democràtic, el que està passant a Catalunya no es comparteix. La reacció que ha tingut l'Estat espanyol, diguéssim, contra la nostra voluntat democràtica de decidir el nostre futur polític i fins i tot de defensar que la independència és l'única via possible i que és el nostre projecte, que no puguem defensar el nostre projecte amb igualtat i de condicions democràtiques, amb llibertat, no s'entén això, quan topes amb una persona formatejada, no? En un context clarament democràtic. I, per tant, això ens obre moltes portes. I l'exili estem en contacte, compartim projectes, intentem moltes vegades compartir oportunitats i més enllà de l'exili, perquè al final nosaltres, diguem-ne, som exiliats, però jo crec que és el moviment independentista que té un repte a nivell internacional molt gran de donar-nos a conèixer, de generar un impacte en l'opinió pública i publicada. De vegades ens obsessionem amb els governs, amb l'espai diplomàtic, amb els estats, però és tan important també donar-nos a conèixer en un espai, diguéssim, d'opinió publicada, els periodistes, els mitjans de comunicació, la gent que està fent lobby, que està treballant en aquests àmbits internacionals, no? I generar aquesta opinió i aquest coneixement que és imprescindible per fer un pas més a nivell internacional és clarament necessari per continuar avançant en el camí de la república. Josep Joan Aguilera demana si a la vista de l'experiència de l'exili no creu que hauria estat millor que tots els empresonats haguessin marxat, com va fer vostè, i no haver de passar per aquest espectacle vergonyós, diu ell, que ha estat el simulacre de judici viscut. Vist en perspectiva, o sigui, quan van prendre les decisions, realment hi van posar molt poca estratègia política. Sí, perquè tot va ser molt precipitat. Al cap de des d'aquell 27 dies d'octubre, tot va ser qüestió de 2, 3, 4 dies, diguéssim, que ja van venir les situacions, van venir, diguéssim, la presa de decisions. Tot va ser molt precipitat, hi havia molta manca d'informació i van fer una mica el que van poder. Però vist en perspectiva, crec que tenim, o sigui, aquest context mixt que tenim d'haver afrontat, diguéssim, també el poder judicial espanyol, el Tribunal Suprem, un judici sense garanties claríssimament, l'abús de la presó preventiva, per cert, també condemnat clarament, no?, per una resolució del Working Group de Detencions Arbitràries, que té seu també aquí a Ginebra, Nacions Unides. Tot això ens ha anat molt bé per donar a entendre que el govern espanyol ha optat, o l'estat espanyol ha optat, per utilitzar la repressió política com un instrument per fer política. Sense els presos, sense les presons, sense, malauradament, aquesta situació que és tan dura a nivell personal, ens hauria estat més difícil explicar que el que volien era empresonar-nos, era condemnar-nos, que ens estaven perseguint. Per tant, jo vist en perspectiva, crec que són dues cares de la mateixa moneda, la moneda es diu repressió política, i són totes dues imprescindibles per poder explicar com l'Estat espanyol ha traspassat totes les línies vermelles, vulnerant drets humans, superant aquelles línies vermelles, no?, d'un estat democràtic i de dret. I, per tant, crec que ens ha afavorit, que ens ha donat la possibilitat d'explicar realment de què són capaços, com l'Estat espanyol és demofòbic i com han decidit utilitzar la repressió política com a instrument per parar-nos i per frenar-nos. No? Des que ho va anunciar la vicepresidenta del govern espanyol, evidentment ha anat passant, no?, el que ells ens van amenaçar, us aturarem, aquí us empresonarem i realment us liquidarem, seguim drets i dempeus, i endavant, i amb ganes de guanyar i de continuar. Però evidentment han intentat això, i ha sigut aquest intent.
I gràcies a aquesta doble realitat, nosaltres també hem tingut més facilitat a l'hora de realment denunciar-ho. I això ens ha fet permetre, recordem-ho també, molt, ha permès guanyar moltes resolucions judicials, ho diuen. Doncs des de les que hem guanyat a nivell europeu, fins a la cadena del Working Group de Detencions Arbitràries de Ginebra, hem tingut també, per exemple, recentment, abans del confinament, curiosament, el relator especial de minories de Nacions Unides va presentar el seu informe anual i és molt important el que diu aquest informe anual perquè ens identifica com una minoria nacional clarament amenaçada i demana a l'Estat espanyol que revisi els seus delictes, diguéssim, polítics que afecten greument la llibertat d'expressió, la llibertat d'opinió, la llibertat de defensa, no?, de les opinions polítiques. Per tant, penso que la doble realitat ens ha afavorit a l'hora d'explicar realment què està fent l'Estat espanyol. Hi ha una pregunta que m'ha sorprès, perquè som un país petit i tafaner. La veritat és que cada setmana als convidats n'hi ha gent que els diu coses personals o, en el seu cas, molta gent, per cert, d'Osona, que demana que la saludem específicament. Però n'hi ha una que m'ha fet gràcia, perquè Pere Selva, Roser Cabestany, Miquel Rovira, de diverses maneres, venen a preguntar si us trobeu amb l'Anna Gabriel, com està l'Anna Gabriel, quina relació tenen, perquè, en definitiva, les dues estan a Ginebra. Ho hem explicat ja les dues, diguéssim, en diverses entrevistes que hem anat fent, però la primera trobada que fem és molt personal, que és quan jo acabo d'arribar aquí, no? No, evidentment, no ens hem pogut parlar abans, tot és molt precipitat. I llavors va ser més un acompanyament personal. Sobretot jo agraeixo molt a l'Anna doncs, la primera acollida, no?, de dir benvinguda i t'explico una mica què he fet jo i com ens podem en sortir, etc. I després ja, de la part més personal, passem a la part més política, no?, de compartir la visió política del que es pot fer aquí a Ginebra, de les oportunitats internacionals que hi ha i no només de compartir-les, diguéssim, entre les dues o les organitzacions que tenim l'honor, diguéssim, no?, de treballar les dues, la CUP Esquerra Republicana, sinó de compartir-les fins i tot més enllà, no?, de les nostres formacions i d'intentar entendre que al final a nivell internacional, com a moviment independentista, som un. I hem d'explicar el mateix relat i hem d'intentar buscar els mateixos objectius i hem de compartir les oportunitats. I per tant, bueno, hem intentat, no?, també fer aquest treball polític amb la resta d'organitzacions. Entrant a temes més generals, una primera qüestió que apareix molt és aquesta tesi de l'eixamplament de la base independentista. Enric Arquimbau demana quin balanç feu de l'eixamplament assolit fins avui. De forma complementària, Soledat Martí, per exemple, diu eixamplar fins a on? A on està el límit de l'eixamplament? Sara Fernández fa una pregunta que curiosa, com a mínim, diu l'obsessió per la paraula eixamplament no està convertint l'eixamplament, no està encotillant el que seria el propi eixamplament. És a dir, tota aquesta qüestió de l'eixamplament, com la veieu? Clar, s'ha ridiculitzat molt aquesta paraula de l'eixamplament de la base quan em sembla que l'estem fent servir des dels anys 80, diguéssim, no? Ha sigut un objectiu de l'independentisme. Home, ser més. De fet, és un objectiu de qualsevol moviment polític o de qualsevol organització política, no? Ser més, per què? Perquè com a moviment necessitem guanyar i per guanyar necessitem ser més. Quants? Tants com puguem ser, no? Per guanyar amb solidesa, per guanyar amb solvència, per guanyar amb legitimitat, perquè no quedi cap mena de dubte, diguéssim, no? Que som majoria, que som una majoria molt majoria i que per tant, aquesta és l'opció majoritària a la nostra societat, no? Ara bé, jo crec que s'ha ridiculitzat una mica l'eixamplament de la base, no? Aquests últims mesos o aquest últim any, diguem-ne, quan ho posem sobre la taula. A mi m'agrada més dir que segurament estem en un moment d'acumulació de forces i potser s'entén més. Estem en un moment d'acumulació de forces que ens ha de permetre generar les condicions per anar cap a un moment resolutiu, claríssimament. I per què hem d'acumular forces? Perquè necessitem moltes més forces i tot el que hem vingut fent fins a dia d'avui ens demostra que hem de ser molt més forts en molts àmbits. Només en un àmbit social o en un àmbit electoral? No. No, això és imprescindible. És a dir, és imprescindible que creixem a nivell social, que el projecte tingui moltes més adhesions, convenci molta més gent, sigui el projecte d'encara més gent, no?
i que això tingui una traslació a nivell electoral, ho necessitem. Necessitem que això tingui una traslació a les urnes, perquè algun dia volem guanyar indubtablement, diguem-ne, sí, a les urnes, i no volem que ningú dubti que hem guanyat a les urnes, i sabem que podem guanyar a les urnes. Per tant, aquesta acumulació de forces és necessària i l'hem de continuar treballant. Fins quan? Fins que sapiguem que som una força clarament guanyadora i que no hi ha cap lloc a dubte, diguéssim, que hem guanyat. A partir d'aquí, d'acumulació de forces, n'hem de fer en altres àmbits. Hem de, per exemple, acumular forces a nivell internacional, ara que en parlàvem, no? I aquí hem de guanyar espai a l'opinió pública i publicada, i hem de guanyar espai, diguéssim, amb cancelleries europees, hem de guanyar espai a l'àmbit diplomàtic, per tant, acumulació de forces també en àmbit internacional. Hem d'acumular forces a nivell intern, també, a Catalunya. Em sembla que el moviment independentista, diguéssim, és una força molt clara quan no externalitza els seus debats interns, quan surt debatut, quan surt amb un acord consensuat, amb un acord estratègic, i per mi això també és una acumulació de forces. I això crec que és una assignatura que tenim realment pendent en aquest moment. Totes les organitzacions del moviment independentista hem de començar a passar d'una etapa de repressió i de resistència comprensible a tot el que ens ha passat. Han aplicat la repressió política, ens han aplicat un 155 a les institucions, però ens n'hem sortit, hem resistit i hem de començar una nova etapa. I aquesta nova etapa, que ha de venir també reforçada per aquesta acumulació de forces, hem de recuperar la iniciativa i hem de recuperar clarament el lideratge. Perquè fins ara hem anat a remolc. I hem anat molt a remolc del govern espanyol, de les trampes que ens ha parat, de la repressió política, etc. Per tant, hem d'acumular forces d'entorn d'una etapa de lideratge i d'iniciativa política claríssima un altre cop en aquest moviment independentista. Hem d'acumular forces en un altre àmbit, que és el carrer, claríssimament. I ara és difícil de dir-ho perquè estem en una situació complicada arran de la pandèmia i del Covid, no? Com ens podrem mobilitzar a partir d'ara al carrer? Com podrem manifestar aquesta acumulació de forces d'aquesta forma tan tradicional a través de la mobilització popular que tenia el moviment independentista? Doncs aquí hem d'estudiar com podem visibilitzar també aquesta mobilització popular, perquè és una de les nostres grans fortaleses, no? Per tant, fixeu-vos que dic moltes coses. Hem d'acumular força a les urnes, a nivell social, hem d'acumular forces a nivell internacional, hem d'acumular forces en l'àmbit de la mobilització popular, que aquí hem fet grans gestes, però les hem de poder continuar fent, perquè això ens internacionalitza moltíssim. I hem d'acumular força entorn d'un lideratge. Hem de sortir de l'etapa en la que hem estat, diguéssim, no? Patint la repressió, recuperant-nos, sortint del 155. Hem de trencar això. Hem de començar una nova etapa, diguéssim, en què l'acumulació de forces polítiques i socials de l'independentisme entomi una altra vegada el lideratge i, clarament, la iniciativa. I després, un últim àmbit, que crec que és molt important en la situació que estem i no voldria ser frívola. Hem d'acumular forces entorn d'una sèrie de necessitats que més que mai hi ha en agenda política, que sobretot són necessitats econòmiques i socials arran, diguéssim, d'aquesta crisi de crisis, no?, que ha significat la pandèmia. I aquí, els independentistes, atès que estem en la majoria d'institucions del nostre país, en la majoria de governs, el que hem de fer és acumular forces per què fer? O per treballar per un estat del benestar, per treballar pel progrés social, per treballar per un creixement econòmic i sostenible, pel feminisme, per transitar cap a una república, no?, clarament regenerada des d'un punt de vista, doncs, de corrupció, de l'àmbit democràtic. Hem de fer tot això. I això també vol dir acumulació de forces, generació de consensos de la nostra societat que ens fan caminar cap a la república. Una última cosa, Vicent. S'està parlant molt, diguéssim, de reconstruir el país. Sí, per què? Perquè la pandèmia, ha provocat unes crisis profundes, greus, socials, econòmiques, emocionals i humanitàries, si m'ho deixeu aquí. I, per tant, i tots ens estem posant a la boca la recuperació del país. Hem de recuperar el país, hem de refer el teixit productiu, hem de generar progrés social, prosperitat, hem de posar més drets laborals, hem de generar més igualtat perquè la desigualtat social serà molt profunda. Estem absolutament d'acord, però fem-ho en visió de República Catalana. Aprofitem aquesta recuperació que hem de fer del país per plantar fonaments, per generar grans consensos a la nostra societat, per acumular forces, per continuar transitant cap al camí de la República. Perquè si una cosa hem après d'aquesta gestió de la pandèmia ha estat que l'autogovern que tenim és insuficient. Per tant, més motius per defensar la República Catalana.
Hem constatat que el govern espanyol que ha centralitzat i s'ha quedat la gestió de la crisi ha estat absolutament ineficaç. I també hem constatat, malauradament, que Europa havia desaparegut de sobte. Sí, ara sembla que s'han posat més en la reconstrucció, però no hi era. Per nosaltres aquí, d'acord, tota la reconstrucció i tota la recuperació que faci falta, però amb una visió molt determinada, generar grans consensos del país que ens facin avançar i que signifiquin de posar fonaments cap a la República Catalana. El model de reconstrucció és fonamental, penso. Una última qüestió sobre aquest eixamplament. En Ramon Robles diu que, a parer seu, el problema que dona aquest missatge és que ve a significar que al final, la confiança de que al final ens escoltaran si som més, no? I adueix aquella sessió en la que vostè va participar amb Jordi Turull i Joan Herrera al Parlament, al Congreso, diguent-li, bé, vostè va veure en directe el pa que s'hi dona, o el fet de que l'Estatut del president Maragall hi va arribar amb un 90% de vots del Parlament i això tampoc no va servir per res. És a dir, per més que eixamplem nosaltres, si a l'altra banda no hi ha voluntat de diàleg? Sí, però és responsabilitat nostra tenir prou força. Jo no estic parlant d'un eixamplament de la base, jo estic parlant que estem en una etapa d'acumulació de forces. I aquesta acumulació de forces ens ha de permetre posar les condicions per passar ja a una etapa, diguéssim, clarament resolutiva. Sí? I, per tant, em sembla que això és imprescindible, és indiscutible. Jo no parlaré de percentatges ni de quants hem de ser, no faré política ficció d'on és el límit, no. Però és absolutament necessari que ens marquem com a objectiu l'acumulació de forces i que ho fem amb un consens clarament estratègic. I que poder parlar de que hem d'acumular moltes forces en molts àmbits no sigui una trampa que ens fem, diguéssim, entre nosaltres, com per dir-nos, ah, no, és que els que parlen d'acumulació de forces van xutar la pilota endavant, això no vol dir res. No. Això implica treballar. Acumular forces per generar les condicions per passar a un moment clarament resolutiu. Si no fem la feina d'acumulació de forces, doncs ens tornem a trobar amb algunes qüestions que ja ens hem trobat. Tenim un aprenentatge. Ara portem una motxilla amb un aprenentatge molt gran, derivat, diguéssim, de tota l'experiència de l'1 d'octubre. Una agenda política que, evidentment, és una agenda de no retorn, però que ens genera un aprenentatge que l'independentisme ha de saber incorporar per prendre les millors decisions, per avançar i per guanyar. Sí? Per tant, estem parlant de fer això. Com pot imaginar-se, en les últimes hores han arribat molts correus sobre la qüestió del suplicatori de Laura Borràs, de la diputada Laura Borràs. Mariano Ferrer demana quin valor dona vostè a la legalitat jurídica espanyola. Almar Bosch es pregunta com és que Esquerra dona validesa a l'aparell jurídic o militar que diu ell que volen causar Laura Borràs. N'hi ha una pregunta que és molt punyent, però jo crec que és important. Maria Benavent diu, si demà una euroordre la demana a vostè per ser jutjada al Suprem, no tem que una versió posat com a partit al que li estan fent a Laura Borràs la pugui perjudicar? Espanya podria aduir com a prova de que no és en realitat un tribunal polititzat que vostès no han volgut impedir un judici com aquest. Quina és la seva posició sobre aquest debat que avui precisament és notícia molt, molt principal per la reunió que ha hagut avui al Congrés? Estic d'acord amb tots aquests comentaris. Nosaltres mai reconeixerem el Tribunal Suprem i, a més, després de tot el que ha passat aquests dos últims anys, com un tribunal, diguéssim, amb garanties perquè jutgi a una persona independentista. No, és que això és clar, és claríssim. Per tant, el que hem fet avui és no avalar aquest suplicatori. Nosaltres no hem fet absolutament res i hem fet aquest discurs internament. És a dir, sabem perfectament, diguéssim, que el Tribunal Suprem és un tribunal que no ens dona unes garanties, diguéssim, justes per poder afrontar unes acusacions determinades. Sí? Al mateix temps, el que diu Esquerra Republicana és escolteu-me, nosaltres som bastant inflexibles quan sobre un company o una companya nostra que es dedica a l'àmbit de la gestió pública i té un nombre de dubte, diguéssim, li demanem que s'aparti, que esclareixi l'ombra de dubte i que en tot cas retorni molta més legitimitat si aquí no hi ha res. Sí? I per tant, nosaltres hem de poder fer el doble discurs, de denunciar, evidentment, que un Tribunal Suprem no dona garanties
a una persona que és independentista per ser jutjada, diguéssim, sense que porti aquesta part, diguéssim, afegida de persecució política, em vaig llegir tots els documents del suplicatori. Hi ha arguments polítics, no solament, diguéssim, judicials, per tant, cap ombra de dubte en això. Al mateix temps, diguéssim, la mateixa exigència que nosaltres demanem, diguéssim, als companys i companyes de la nostra organització, l'hem de demanar. En el meu cas concret, jo vaig decidir no afrontar un judici al Suprem precisament per aquest mateix motiu, perquè no m'oferia garantia. I ja hi vaig anar una vegada, vaig prestar declaració, i ja vaig veure, diguéssim, o vaig pressentir que la meva resolució i la meva sentència estava dictada, sí? Però també és veritat que el 23 de març del 2018, quan jo vaig decidir marxar, vaig prendre una decisió. La vaig prendre jo, eh? La vaig prendre jo unilateralment. La vaig prendre jo entenent que per sobre del meu cap hi ha un projecte col·lectiu que es diu Moviment Independentista, que va ser deixar l'escut del Parlament de Catalunya. I ho vaig fer molt a contracor, perquè jo volia que el meu exili fos polític i perquè el meu exili fos clarament polític, mantenir l'escó del Parlament de Catalunya em permetia, doncs, jo què sé, presentar moltes més demandes i lluitar perquè no podia exercir els meus drets polítics. Però per què el vaig deixar l'escó? Perquè el dissabte potser hi hagués hagut una sessió d'investidura del Jordi Turull i jo no em podia arriscar que no pogués votar, que no pogués delegar el meu vot. El meu vot era imprescindible perquè l'independentisme en el Parlament pogués escollir el president. Per tant, nosaltres sempre pensem que per sobre dels nostres caps i fins i tot de la injusta repressió política hi ha un moviment, no?, que és col·lectiu, que és el projecte col·lectiu, que és el moviment independentista. Per tant, no sé, jo entenc que vaig cobrar en conseqüències per protegir una majoria independentista al Parlament, vaig deixar un escó clarament a contracor, diguem-ne, i això és el que demanaria, el que ens aplicaríem a nosaltres, el que demanaríem un company, diguéssim, de la nostra organització. No podem demanar a ningú. És evident que cadascú ha de tenir legitimitat i ha de tenir llibertat per decidir què fa. Ara, nosaltres estarem al costat de la Laura Borràs, denunciant que el Tribunal Suprem és un tribunal sense garanties i que, per tant, ell hauria de poder tenir totes les garanties judicials i, al mateix temps, li demanarem el que demanem als nostres companys i companyes de l'organització, que davant de qualsevol dubte de mala gestió, ni que sigui administrativa, com a gestors independentistes que volem ser impoluts, doncs demostri que no ha passat res, sí? I que actuï en conseqüència. Seguint amb la política madrilenya, que té un pes específic, obvi, Meritxell Marco demana que si es confirma el tomb que Pedro Sánchez està fent cap a Ciutadans, per exemple, fent entrar ni que sigui amb calçador Ciutadans en el pacte del pressupost, si això alterarà alguna cosa pel que fa a la relació entre Esquerra Republicana i el Partit Socialista. En funció, diguéssim, de què faci el Partit Socialista i el govern espanyol, no? Esclar, per nosaltres és bastant incompatible que el govern espanyol jugui a fer una geometria variable en la que contempli, diguéssim, els Ciutadans, fins i tot pel seu propi programa, que és un programa, diguéssim, d'esquerres, un programa democratitzador, què volen democratitzar amb Ciutadans, diguéssim, en aquesta correlació de forces. Ara, aquest és el seu programa. Nosaltres vam investir el president Pedro Sánchez per una qüestió molt clara, que era que reconegués que Catalunya i l'estat espanyol tenien un conflicte de caràcter polític, que aquest conflicte no era ni de convivència dins de Catalunya, ni era un conflicte intern, com anava venent a nivell internacional. No, en l'estat espanyol no passa nada, esto es un conflicte interno, nosotros ya sabemos cómo debemos solucionarlo y ya está. No. Aquí hi ha un conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol i és un conflicte polític de gran profunditat i calat. I no és un conflicte polític que es deriva dels dos últims anys i del referèndum de l'1 d'octubre. No. És un conflicte polític que ve d'anys i panys. Sí? Per tant, això hem obligat a reconèixer-los-hi i per això vam investir el Pedro Sánchez, que reconeixi el conflicte polític, que surti de la seva zona de confort polític, que reconeixi a nivell intern i a nivell internacional que sí que hi ha un conflicte polític que s'ha de resoldre, sí? I que, per tant, configuri una mesa de negociació que doni possibilitat a la resolució democràtica del conflicte, que tornem a la politització, no a la judicialització d'aquest conflicte, sí? I que ens demostri allò que va predicant el món, que és un govern progressista amb el qual es pot dialogar i que, per tant, això es resoldrà. Doncs ara té l'oportunitat de demostrar-ho. Nosaltres hem alçat la bandera del diàleg.
la juga ell o no la juga ell. I, per tant, nosaltres hem fet, només hem jugat en aquesta geometria, diguéssim, de la investidura, perquè era d'esquerres i perquè no hi havia ciutadans demanant que no hi hagués la mesa de negociació, que no es negociés amb separatistes, i per una mesa de negociació del conflicte polític. Si això canvia, és evident que ja ho hem dit mil vegades, nosaltres sortirem d'aquesta geometria variable. I ja no ens serveixen, diguéssim, els espantalls de que ve la dreta, de que ve l'extrema dreta, no. Si hi ha uns compromisos assumits, els compleixin. I si no assumeixen aquests compromisos polítics amb responsabilitat, doncs és el seu problema, no és el nostre. La gent, lògicament, pregunta el que vol sempre, no? És públic i notori que el candidat d'Esquerra Republicana a les eleccions és el vicepresident Pere Aragonès, però Dolors Soler demana si vostè estaria disposada a encapçalar la llista d'Esquerra Republicana com a candidat a la presidència de la Generalitat en les properes eleccions del Parlament de Catalunya. Jo, per tant, li faig la pregunta, tot i l'obvietat de que el candidat està triat. El Pere Aragonès és una magnífica persona i una persona preparadíssima per poder liderar el govern de la Generalitat, per liderar una candidatura, per liderar Esquerra Republicana. Ara bé, jo he de dir una cosa que és òbvia i no vull deixar de dir-la, perquè si no sento que faig efectiva la repressió política. El nostre candidat es diu Oriol Junqueras. I nosaltres fins i tot estem treballant, diguéssim, a marxes forçades, a nivell jurídic, diguéssim, perquè l'Oriol Junqueras sigui rehabilitat políticament. Sí? Llavors, veurem quin és el candidat d'Esquerra Republicana. Oriol Junqueras. I això ho hem de dir perquè, dient-ho, lluitem contra la repressió. A partir d'aquí tenim moltíssima gent, el Pere Aragonès i tanta altra gent, diguéssim, que contribuirà, diguem-ne, que, en fi, en que quan hi hagi eleccions, perquè no n'hi ha, de moment, no? I, per tant, parlar d'això també és una mica extemporani, doncs s'hagi de fer el que toca. I pel que fa a la Marta Rovira, farà el que sigui més útil, com sempre, el que sigui més útil. I, sobretot, el que decideixin doncs, els companys i companyes d'Esquerra Republicana, com a organització democràtica que som. Gemma Serrano fa una pregunta curiosa. Diu, la imatge que dona Esquerra Republicana és molt de mascle, llis literalment, especialment amb el to i les maneres de fer de Gabriel Rufián. Tu sempre t'has declarat feminista. No et sents molesta en ocasions amb aquest posat i aquesta manera de despatxar les coses? Creus que les dones en política tenim una manera diferent de fer les coses o això no és rellevant? Crec que tenim una manera diferent de fer totes les coses, diguéssim. I aquesta és la perspectiva de gènere. I per això hem de ser a tot arreu, a tot arreu. I hem de voler ser amb clara capacitat per decidir. Les dones no volem ser els llocs perquè toca que hi hagi dones. Les dones volem ser els llocs per decidir. I això és clau. I, per tant, com que dic a tot arreu, també dic Esquerra Republicana. Esquerra Republicana, les dones ho volem ser i volem ser per decidir, no només per tenir veu. Sí? Dit això, Esquerra Republicana, des que jo vaig agafar el mandat com a secretària general, aquesta ha sigut una agenda que he intentat, diguéssim, liderar-la personalment i implicar-hi tantes persones, tant homes com dones, diguéssim, fos possible, que és l'agenda de la igualtat en política. I Esquerra Republicana era un partit molt masculinitzat, és a dir, amb molt poques dones. De fet, jo sóc la primera secretària general, diguéssim, de la història d'Esquerra Republicana, que com que sempre ens posem a la boca que té gairebé 90 anys d'història, doncs també ho diré per això. Soc la primera dona com a secretària general, no? Però ens hem marcat l'agenda. Hem implementat un pla d'igualtat. Gràcies, diguéssim, a aquest pla d'igualtat han entrat moltíssimes dones d'Esquerra Republicana i, a més, hem volgut que hi entressin amb ganes de prendre decisions polítiques. Llistes cremallera, i, per tant, paritat absoluta, home-dona, i a més, diguéssim, aquest o dona-home, diguéssim, és igual com funcioni la paritat, i aquest compromís és per quedar-s'hi, i aquest compromís és per implementar-lo, com us deia, fins al final, les dones amb capacitat de decidir. I intentem, diguéssim, la setmana passada vaig participar en el curs de feminització, diguéssim, de l'organització, perquè estem fent formació interna a tots els quadres, diguéssim, fins i tot els orgànics, no? I, bueno, jo crec que estem trencant alguns sostres de vidre, ens en queden molt més per trencar, moltíssims més, i estem intentant entre totes entendre que el patriarcat, el masclisme, és una qüestió clarament sistèmica i estructural a la societat. I fins i tot algunes de nosaltres, en un moment determinat, podem tenir conductes clarament, diguéssim, masclistes, sense ser-ne completament conscients. Estem treballant tot això a marxes forçades i és una de les agendes, diguéssim, que com a secretària general me'n sento més orgullosa. Per tant, seguirem treballant.
N'hi ha moltes preguntes referents al famós tema de la unitat independentista. En formularé algunes. Francesc Fortian diu, tenint en compte la inhabilitació de Junqueras fins al 2031 i l'enorme desgast que Esquerra està sofrint amb la seva política d'enfrontament amb les dretes nacionalistes, no seria millor tornar a l'espirit del 1 d'octubre i inaugurar un procés constituent? L'esperit de l'1 d'octubre no ha marxat mai, en primer terme. No, barrejo moltes coses, la pregunta, però l'esperit de l'1 d'octubre és aquí i és present. L'1 d'octubre és una agenda que no té retorn en la nostra agenda política. És un punt de no retorn, claríssimament. El que passa a l'1 d'octubre és un empoderament de la ciutadania a nivell democràtic d'una tal magnitud, és a dir, sota la repressió ja directa del govern espanyol, no? Clarament institucionalitzat a través dels cossos, diguéssim, i forces policials, la gent decideix sortir en massa, encara més, i amb més motiu, no?, a lluitar per el que se sentia en seu, per el dret a decidir, les urnes, la democràcia, els drets fonamentals i, en bona part, la seva opció política, que era la independència. Això és el que passa l'1 d'octubre. I aquest esperit l'hem de tenir molt present, perquè, bueno, jo crec que és una llavor, de fet, no? És una llavor que hem plantat. Per generacions, totes les generacions, petites i grans, que han viscut l'1 d'octubre i que l'han viscut, vol dir que l'han viscut, que l'han entès, que han sigut partícips, no l'oblidaran mai. És més, el porten dins com una qüestió pendent a acabar. De vegades es critica molt, i sé que m'arrisco dient això, que estem en un procés, no? Perquè s'ha criticat el processisme, s'ha criticat algunes decisions polítiques, sobretot, no?, que ens impliquen a nosaltres, els líders polítics més institucionals, perquè crec que els líders socials també fan política i també són líders polítics, però que ha pres la política institucional, que se'ns ha acusat, diguéssim, de ser processistes, de prendre decisions molt buit, etc. Però si deixem al marge d'aquesta connotació negativa i entenem que estem en un procés, que estem passant unes determinades fases, que això no s'ha acabat, i mirem en perspectiva d'on venim per carregar-nos de força, allò que deia, acumulació de força. Perquè és important tenir la sensació que estem acumulant forces, que anem creixent, que ho hem de continuar fent. Perquè fins fa res érem el 15%. I fins fa res vull dir gairebé menys de 5 anys. Representats al Parlament de Catalunya érem molt pocs. Hem passat de 10 40 diputats, pràcticament. Hem passat d'un 15% a un 48%. I jo crec que aquest esprit, amb l'1 d'octubre i altres gestes que hem tingut en agenda, els hem acabat de fincar, de consolidar, d'alimentar i hem obert una finestra d'oportunitat d'un futur molt pròsper en aquest sentit. No sé si contesto massa la pregunta, però... Dues persones més de la comarca d'Osona que volen remarcar que són de la comarca d'Osona, Emília Bosch i Carme Vilaró, no sé si també les coneix. Carme Vilaró demana si s'ha de posar el país per davant del partit. I Emília Bosch li demana, com a veïna exiliada, com pot fer entendre, ella diu, als qui votàvem Esquerra Republicana, el gir pro-gobierno espanyol que ha fet ara el partit. Ho he parlat molt amb la Carme Vilaró, no? La Carme Vilaró, vull dir, diu, per què no posem el país davant del partit? És que jo només entenc els partits d'una sola manera. Per mi Esquerra Republicana deixarà de ser-me útil quan anteposi els interessos de partit sobre els interessos de país. I seré la primera a denunciar que això passa, diguem-ne. Sí? Per tant, és que no es pot fer política d'una altra manera. A mi el que em mou a l'hora de fer política és el futur i la prosperitat del nostre país i concretament del nostre projecte, que és un projecte que va cap a la República Catalana, que és un projecte que només contempla com a opció de la independència i, per tant, m'implica en política per això. És cert que els objectius que a mi em mouen, sobretot el nostre jove, és la justícia social, l'igualtat d'oportunitat, és el fet, diguéssim, de poder treballar, no?, per erradicar la pobresa, la desigualtat, diguem-ne, que en aquest sentit em sento molt d'esquerres, molt progressista, molt socialdemòcrata. Però arriba un moment determinat en la joventut que veig que l'única manera de fer polítiques reals per generar prosperitat i progrés social és abraçar la independència en el nostre país i en el nostre sistema, no?, polític, al final, no?, i també
és l'única via per defensar la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra manera de fer, la nostra manera d'entendre, no, la prosperitat, el futur, el país, les oportunitats, el progrés, la modernitat. Per tant, estem aquí per això, no estem aquí per cap altra cosa. I Esquerra Republicana, només puc parlar per Esquerra Republicana, evidentment, no puc parlar per les altres organitzacions polítiques, és un instrument més al servei d'aquestes causes. David Mascarella demana si és indispensable, en primer terme, una unitat d'acció, ell diu, entre Esquerra Republicana i el PDeCAT post-convergència, si aquest pas és indispensable com a primer pas per a fer créixer l'independentisme o si n'hi hauria alternatives. Aquí entenc que parla del PDeCAT com a Junts per Catalunya, no? Sí, jo interpreto que també. Sí. Jo llis les preguntes com m'arriben i, per tant, procure no retocar-les. Ell diu PDeCAT post-convergència. M'imagina que s'està referint a Junts per Catalunya, efectivament. Per mi és claríssim. O sigui, no, sense una estratègia, diguéssim, sense una estratègia consensuada, no hi haurà independència. I això passa, diguéssim, sobretot nosaltres, diguéssim, per entendre'ns amb Junts per Catalunya, però per entendre'ns amb la resta d'actors del moviment independentista, polítics i socials. Sense estratègia no hi haurà independència. Sense consensuar aquesta estratègia amb tots els actors, diguéssim, que formen part del moviment independentista, no avançarem. I s'ha de refer tot, diguem-ne, i hem de ser molt conscients, però molt conscients, intento jo sempre posar-hi molta comprensió, que la repressió política ens ha fet molt mal. Primer perquè ens ha dificultat la comunicació entre nosaltres, ens ha dificultat poder tenir uns debats en profunditat, sobretot, diguéssim, de l'anàlisi del que havia passat, d'incorporar els aprenentatges i de poder traçar, diguéssim, no, com continuem en aquest camí. La repressió ens ha fet mal, i ho hem de dir, però l'estem superant, estem recuperant espais, fòrums, estem recuperant debats. Hem trobat la manera, diguéssim, de començar-nos a explicar doncs, quins són aquests anàlisis, quins són compartits, quins no són compartits, quines estratègies tenim. I, per tant, a partir d'aquí, a consensuar, perquè sense estratègia no aconseguirem la independència. I hem de, cadascú ha de poder explicar quina estratègia té. Jo avui he explicat la que tenim nosaltres, fase d'acumulació de forces claríssima per generar unes condicions, no? Per un moment resolutiu. I això nosaltres ho hem posat a disposició de tothom, ho volem explicar a tothom per compartir-ho, per consensuar-ho i per avançar. No? I, per tant, sí, és absolutament necessari fer-ho amb Junts per Catalunya, i és absolutament necessari fer-ho amb la CUP, i és absolutament necessari fer-ho amb totes les organitzacions socials, absolutament necessari. Cesc Pons afina més encara, dient, llegeix la pregunta, en els pitjors moments dels darrers anys, una esperança sempre ha estat que Marta Rovira i Carles Puigdemont sembla que sí que s'entenen, i de vegades ha fet la sensació que vosaltres dos sereu el darrer pont. És així? Quina relació teniu amb el president Puigdemont? Amb el president Puigdemont jo tinc una bona relació. A nivell personal és evident que la situació de l'exili ha fet que anéssim parlant i jo va ser una de les prioritats que em vaig marcar quan més o menys no vaig aconseguir una certa estabilitat personal de dir, bueno, anem a parlar, no? I anem a refer ponts. Amb ell, però també amb tota la resta, diguéssim, dels líders independentistes. Perquè veia clarament, diguéssim, que la repressió estava fent mal i que moltes vegades el fet de no parlar-nos i de desfer malentesos que provocava la mateixa repressió feia la repressió encara més gran i la dificultat entre nosaltres encara més gran. Per tant, m'he dedicat intensament a refer ponts. Primer perquè tots els companys independentistes per mi són còmplices de la causa i tots són absolutament necessaris. I jo em sento útil fent això, claríssimament. No? Ara, ho hem de fer amb molta més intensitat. Jo crec que ens hem de conscienciar molt més, diguéssim, que ens paren trampes cada dos per tres, no? I que hi caiem moltes vegades, i que això ens divideix moltíssim. Hem de parlar amb molta més intensitat i hem de compartir la situació i les estratègies d'una manera molt més intensa i finalment hem de poder arribar a un acord. Però sí, amb ell mantenc una relació, diguéssim, molt bona, igual que puc tenir-la amb qual... Vull dir, he intentat mantenir-la amb tots, i per tant, ho considero imprescindible. Raül Solano es mostra molt preocupat per les guerres, diu ell, que estan en lloc a Twitter i com les bases dels partits polítics estan esbudellant-se, és la paraula que fa servir,
impúdicament a la vista de tothom i demana si els responsables polítics de tots els partits, no només d'Esquerra, però en aquest cas estem parlant amb vostè, no haurien d'intentar calmar les seues bases perquè no n'hi hagi tant d'insult i tanta agressivitat. Jo crec que sí, segur que hem de fer aquest exercici i, a més, diguéssim, l'estem fent uns quants en determinats àmbits, sí? No, som còmplices de la mateixa causa, tots som absolutament necessaris, imprescindibles. Hi ha determinats retrets que ja ni tan sols els controlem els mateixos, les mateixes organitzacions polítiques o els que estem al capdavant de les organitzacions polítiques. Jo crec que és un repte no només dels partits polítics, és un repte del moviment com a tal, del moviment independentista, amb totes les organitzacions que inclou. Crec que fa falta compartir aquest exercici de seure, analitzar, explicar-nos l'estratègia, compartir, consensuar i avançar. I això és imprescindible. I aquí no hi sobra ningú, hi falta gent que hi hem d'incorporar. Coses, el debat intern, que nosaltres externalitzem amb retrets constantment, fa el nostre projecte molt poc atractiu a gent que necessitem que es vagi incorporant o a gent que se'n pot cansar i es pot clarament avorrir. Per tant, hem de superar aquesta fase. Aquesta fase existeix, sobretot ho deia abans, com a conseqüència de la repressió política, com a conseqüència, diguéssim, de la resistència que hem hagut d'oferir, però hem de passar una nova etapa i hem de passar una nova etapa en positiu. Acumulació de forces, prendre lideratge, l'iniciativa i, sobretot, estratègia. Sense estratègia consensuada no podem avançar en el camí per la independència. I això ens ho hem de repetir constantment. I jo crec que hem de fer un exercici tots, que jo intento fer jo, de vegades, ja està, no miro el Twitter i em venen impulsos i me'ls reprimeixo. Perquè carai m'he de posar a debatre públicament amb un còmplice, amb un aliat? On no tenim espais privats per fer això? Doncs creem-los si no els tenim suficientment, no? Però amb els aliats jo intento externalitzar aquesta divisió, externalitzar aquests retrets, generar més tensió, no? I no soc jo solament que ho intento, sé que hi ha altra gent que també ho està fent, Però crec que hem de fer claríssimament aquest exercici. Pensar si el retret que anem a fer, el comentari que anem a fer a nivell de projecte col·lectiu aporta o no aporta. Si no aporta, posem-nos un punt a la boca, diguem-ne. I exigim-nos a tots nosaltres crear aquells espais que ens permetin consensuar estratègia i avançar. Una altra cosa que volia fer, que també volia comentar de la pregunta que tenia abans. Jo crec que tots són imprescindibles, però el projecte col·lectiu existeix per si mateix, sí? És a dir, jo no em sento especialment cridada a fer res ni a resoldre res. Jo crec que tenim clarament un lideratge compartit. I una agenda, diguéssim, que quan ha estat còmplice, una agenda de carrer i una agenda de política institucional que volem i hem de voler reivindicar majoritària, quan ha estat còmplice aquesta agenda social i aquesta agenda de política institucional, ha permès gestes com la de l'1 d'octubre. Sí? No hem d'autoenganyar-nos pensant que l'1 d'octubre es va autoorganitzar per generació espontània, això també es diu molt, i no hem d'autoenganyar-nos pensant que només el van fer els líders polítics. No. Sentem les bases, expliquem-ho bé. Aquí va haver una complicitat, aquí va haver un treball conjunt, aquí va haver una certa harmonia i no és ideal. El consens que teníem no era ideal, perquè de vegades l'idealitzem. Oh, la unitat va existir. No, l'unitat, diguéssim, no ha existit mai com a tal. Ha existit un consens estratègic entorn un objectiu comú. Hi ha hagut una complicitat entre les agendes de mobilització social i popular i l'agenda de política institucional, que reivindico i que també hem de voler jugar amb les nostres organitzacions polítiques independentistes. Perquè de vegades també es diu això, els partits polítics no serveixen per res, han de desaparèixer, només són partidistes. I què fem sense jugar en el sistema polític on juguen els unionistes? Abandonem els ajuntaments, abandonem les regidories, abandonem el Parlament, abandonem el govern. No, aquí fa falta tot. I tothom. I el que hem de crear és un espai de complicitat, un espai de consens, hem de consensuar un objectiu comú, una estratègia i a treballar, que tenim molta feina. I tot això ho hem de fer per guanyar. N'hi ha, ara que he introduït aquest tema, m'havia saltat algunes preguntes, perquè lògicament no cap totes les preguntes que arriben, però Pep Agulló, Antoni Marona, Jaume Cirera, d'alguna manera flota aquesta idea
de la ciutadania organitzant-se al marge dels partits, de que els partits han decepcionat molt, de que això no va i de que s'haurà de fer un pas al marge, com a mínim, dels grans partits institucionals. Això entén que una part de la població estiga en aquesta posició ara mateix? Jo puc entendre totes les posicions i les entenc perfectament. I jo crec que també hem de demanar el mateix esforç, diguéssim, cap als que representem l'àmbit més polític o de política institucional al nostre país, no? I ja ho he dit, tots som necessaris. El carrer és absolutament necessari, la mobilització popular és una de les nostres fortaleses en la que hem de mirar com continuem acumulant forces, però la política institucional és clarament necessària, no l'abandonarem. I no l'abandonarem a mans, diguéssim, d'altres forces polítiques que sempre la jugaran, sempre. I, per tant, necessitem incrementar la majoria al Parlament de Catalunya, necessitem configurar coalicions independentistes al capdavant de les nostres institucions. Totes, em sap greu, però si el que volem fer és avançar cap al camí de la República, les coalicions de govern han de ser clares amb aquest objectiu. I a partir d'aquí ens hem de seure tots com a moviment, com a projecte col·lectiu, i mirar què poden aportar i treballar millor uns i què poden aportar i treballar millor els altres. I només avançarem, desenganyem-nos. No si hi ha uns altres partits polítics, no si hi ha uns altres líders polítics, no si hi ha unes altres organitzacions socials, no. Només avançarem si som capaços de trobar un marc d'entesa, una estratègia comuna, consensuada, només avançarem, diguéssim, en aquest sentit. I jo ho crec fermament i en això hi posaré totes les banyes que pugui. Sense estratègia no tindrem independència. Per tant, fa falta fer aquest exercici més que mai de pactar una estratègia i d'avançar. Com sempre se'ns tira el temps a sobre, no li vull robar més temps del que havíem pactat, però n'hi ha unes quantes preguntes que em semblen especialment interessants de formular abans que se'ns acabi. Algunes d'elles relacionades amb tot el que va passar el 2017, que encara n'hi ha punys, diguem, que no s'han aclarit. Concretament, Àngel Manuel Vicent demana, diu, pot ser la pregunta del milió, sobre l'amenaça de violència extrema i morts al carrer per part de l'Estat espanyol, aquella famosa intervenció que vostè va tindre al Parlament de Catalunya. Podria concretar d'on li van arribar aquestes informacions i a què feien referència? Va ser una intervenció en una ràdio, no ben bé en seu parlamentària, en una entrevista, però bueno, no passa res. Després me n'he recordat i va ser en una ràdio. Mireu, jo crec que aquí fa falta un exercici que és molt necessari, que és explicar-nos i moltes de les crítiques que crec que nosaltres rebem com a partits polítics, com a líders polítics, és perquè no hem explicat moltes coses de les que van passar o han passat. I crec que aquí nosaltres tenim una mancança que hauríem de saber respondre. Però arran precisament d'aquesta experiència, jo vaig dir en una ràdio i que vaig dir públicament i que em vaig quedar bastant sola explicant aquesta situació i que ho vaig fer perquè se'ns estaven demanant explicacions perquè no s'havien pres més decisions i perquè jo considerava que s'havia d'informar la ciutadania de què se'ns posava sobre la taula a l'hora de prendre decisions polítiques. Nosaltres què ens trobàvem allà? Ens trobàvem un tipus d'amenaça i se'ns posaven allà i se'ns deien bueno, hem de decidir tenint en compte aquesta amenaça, aquest factor, que tenim certeses que pot ser creïble. No? Per això ho vaig dir. Però també he après una cosa després de fer aquestes declaracions, que la millor manera, diguéssim, d'explicar el que ha passat i el que va passar i com vam haver de prendre decisions polítiques és fer-ho conjuntament. Aquí hauria d'haver el gran exercici de tots nosaltres de poder donar explicacions. S'estan escrivint molts llibres que són molt útils, però són les versions de tothom. I al final la realitat que existeix és polièdrica, no? Construïda entre les visions dels que estaven prenent decisions polítiques. Jo crec que aquest exercici el tenim pendent i l'hauríem de poder portar a terme perquè és absolutament necessari per donar explicacions a la ciutadania. Conjuntament vol dir el govern d'aleshores, els grups parlamentaris d'aleshores, les organitzacions socials d'aleshores, és a dir, el bloc històric que va fer el possible el 1 d'octubre, quan diu conjuntament vol dir que n'hi hagi un relat conjunt respecte a aquests dies. Que hi hagi una explicació. Una explicació conjunta, és a dir, sortim i ens
expliquem. També és veritat que hi ha hagut una dificultat afegida, que jo crec que tothom la pot comprendre, que és que hem estat, diguéssim, en les causes judicials que utilitzaven qualsevol tipus d'explicació, no?, per afegir-nos, diguéssim, anys de condemnes de presó. I aleshores, això també ha dificultat doncs, que puguem ser absolutament transparents. Quan tens una persecució política d'aquestes característiques, doncs bé, costa explicar determinades coses. Dues últimes preguntes. Eduard Pons diu, per molts, la primera notícia que van tenir del tsunami va ser una reunió a Ginebra, en la qual es va començar a parlar d'això. Vostè sap què ha passat amb el tsunami? Sé el mateix que deu saber tothom públicament, no? Diguem-ne, i com a usuària del canal de missatgeria que tenien. Per tant, no puc explicar res més ni res més d'afegit, que el sabem tots i totes. Ramon López Sargay diu, diversos llibres expliquen que, diu tu, que tu vas exigir el 2017 al president Puigdemont que no convoqués eleccions i proclamés la república i que aquella intervenció va ser molt decisiva. L'esquerra republicana d'avui exigiria el mateix? L'esquerra republicana d'avui, el que està exigint a dia d'avui, és que davant d'un nou cop de la repressió política ens posem d'acord. I en el posar-nos d'acord, la nostra opció, no tenim una opció preferida, és a dir, la nostra opció preferida quina és? I que ens posem d'acord i que no tornem, diguéssim, on ens vam trobar fa 3 mesos, que vam ser incapaços de seure al voltant d'una taula. Jo vaig intentar intervenir tant com vaig poder, vaig intentar demanar, sisplau, parlem, i que vam convertir, diguéssim, un nou embat de la repressió política espanyola en un espectacle, diguéssim, al Parlament, en unes eleccions, diguéssim, convocades uns contra els altres. No, seiem, parlem i no caiem en la trampa de la repressió, que el primer que pretén és dividir, el segon que pretén és que perdem força i suports, el tercer que pretén, diguéssim, és que, en fi, que ja no tinguem agenda política, no? Per tant, jo crec que insisteixo molt en això. Hem de seure, hem de parlar, ens hem d'explicar les estratègies, hem de compartir, hem de consensuar i així avançar fins a guanyar. Molt bé, Marta Rovira, ens hem passat uns minuts de l'horari que li havíem promès. Sé que avui era un dia molt complicat per vostè, que tenia moltes reunions i moltes feines, i vull agrair-li especialment que hagi dedicat aquesta hora a respondre preguntes. Els subscriptors ja saben que no les podem posar totes, que jo intente moderar el volum de preguntes que arriben, però crec que més o menys hem aconseguit que tots els grans temes s'hagin posat sobre la taula. No sé si voleu afegir alguna cosa abans d'acomiadar-nos. No, ha estat un plaer, Vicent. Jo crec que ha estat un plaer, ha estat una molt bona conversa i quedo a la vostra disposició per quan faci falta. Moltes gràcies. El plaer és nostre i vull reiterar, com he dit a l'inici, i fem sempre amb tota la gent que ha patit la repressió per estar impulsant el projecte de la independència del nostre país, la nostra solidaritat absoluta amb la situació personal i política que esteu vivint i el nostre agraïment per la feina que esteu fent. Moltes gràcies, Marta Rovira, per haver compartit aquesta hora ací a VilaWeb. I a tots, gràcies. I a tots vostès ens tornarem a trobar la setmana vinent, encara que estem en confinament, ja no estem en confinament, estem eixint del confinament, però continuarem fent aquestes converses que estan agradant. Moltes gràcies a tots per haver participat en aquest debat. Gràcies de nou, Marta Rovira. Ens vegem la setmana vinent.